Hola, sóc en Miquel. Anem a tocar a Betlem, amb Buiana. Ho faré amb dues versions. La primera serà només la melodia i la segona serà amb la melodia a la mà dreta i els acords a la mà esquerra. Comencem pujant el dit petit de la mà esquerra en aquesta tecla, és el do del mig. I aleshores un dit a cada tecla. Dit gros de la mà dreta anirà aquí i aleshores un dit a cada tecla. Aquesta cançó comença amb aquesta nota. I el primer cop ho tocarem molt lent. Aquí, està tot al seu lloc? Anem-hi. Preparats? Val, molt bé. Ara, la mateixa cosa, més ràpid. Posem les mans al seu lloc i anem-hi. Preparats? I ara ho tocarem amb la melodia a la mà dreta i els acords a la mà esquerra. Els acords només en són tres. Do major, Fa major i Sol major. Començarem aquest cop amb el primer dit de la mà dreta en el Mi. Molt bé. Oh, aquest cop ho tocarem molt lents i després a velocitat. Ok, anem-hi. Preparats? I ara, una mica més ràpid. Mans al seu lloc.
preparen-te.